Bona tarda. L'any vinent finalitza la concessió del servei de l'aigua a l'empresa Mina d'Aigües de Terrassa. Amb la imminència d'aquest termini, coincidint ja amb les eleccions municipals, el debat sobre la gestió de l'aigua és en marxa. Després de la Constitució l'any passat a la taula de l'aigua, amb l'objectiu de reivindicar aquest recurs com un bé comú i patrimoni de tothom, avui diverses entitats i partits polítics han signat el Pacte Social per l'Aigua Pública a Terrassa. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Sis dels candidats a l'alcaldia de Terrassa han participat aquest dimarts en un debat a Canal Terrassa. Els representants polítics han explicat quina és la seva visió de la ciutat i de les seves necessitats actuals. El Club Natació Terrassa ha derrotat el centre Natació Mataró 11-6 i ha començat amb victòria a l'eliminatòria de quarts de final. El conjunt de Dani Nart està a un triomf de la semifinal de la Lliga de Waterpolo. es presenta a la Masia Freixa la nova cervesa artesana llançadora. Es tracta d'una cervesa negra de més de 10 graus i amb molt de caràcter. Partits i entitats han signat el Pacte Social per l'Aigua Pública a Terrassa. D'aquesta manera pren forma la reivindicació d'una remunicipalització de l'aigua, és a dir, que sigui el mateix Ajuntament que gestioni el servei de l'aigua i no pas una empresa privada com fins ara. L'any 2016 acaba la concessió del servei de l'aigua a l'empresa Mina d'Aigües de Terrassa. Amb la imminència d'aquest termini i coincidint amb les eleccions municipals, el debat sobre la gestió de l'aigua s'ha encès. Fa un any es va constituir la taula de l'aigua amb l'objectiu de reivindicar aquest recurs com un bé comú i patrimoni de tothom. D'aquesta manera comença a prendre forma la reivindicació d'una remunicipalització de l'aigua, és a dir, que sigui el mateix Ajuntament qui gestioni l'aigua i no una empresa privada. A 36 hores per l'inici de la campanya electoral, la taula de l'aigua ha volgut que el compromís per a una gestió municipal de l'aigua sigui públic. Per això, diverses entitats i partits polítics han signat el Pacte Social per l'Aigua Pública a Terrassa. L'aigua és un dret humà, com com ja ho reconeixen les Nacions Unides, i no només això, sinó que a més a més és un bé comú, com a tal no és patrimonialitzable per ningú i menys per un grup amb interessos econòmics que, que, van, que van per davant i que, i que és lògic. En tant, que, que dret humà no podem subordinar aquest dret humà a una lògica de mercat. Així doncs, l'aigua ha de ser gestionada des d'una òptica pública i no només pública, sinó des d'una òptica no mercantil, posant les persones al davant. I aquest és l'esperit que es recull al pacte. En l'actual situació social, que és d'emergència. A la ciutat els falten moltes coses. Tenen dificultats per poder assumir el cost de l'aigua, per, assumir, per poder assumir el cost d'electricitat, el cost de gas. Però, pues, en aquesta situació d'emergència social, municipalitzar el servei significaria que un d'aquests drets bàsics, potser el més bàsic de tots, es garanteixi. Difícil de garantir per tothom la gestió privada. El document l'han signat Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres, la CUP, Solidaritat Catalana per la Independència i Partits de Terrassa en Comú, també els sindicats Comissions Obreres i UGT i la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. No s'han adherit el PSC, Convergència i Unió, el PP i Ciutadans. I us parlem ara d'una mobilització de la plataforma d'afectar-se per la hipoteca aquest matí. La PA ha arribat a ocupar de forma simultània una desena d'oficines del BBVA. La plataforma assegura que a finals de mes una vintena de persones rellotjades aniran al carrer si el banc no negocia abans. Aquesta és una de la desena d'oficines del BBVA que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha ocupat aquest dimecres simultàniament a Terrassa. La plataforma assegura que acaben d'iniciar una guerra amb aquesta entitat financera. Han redactat un protocol d'actuació que han entregat al banc amb l'objectiu de negociar una sortida per tots els seus membres, inclosos i molt especialment els reallotjats per l'obra social de la Pa. Em veniu aquí para que escutar, para que no solucions a tots els companys perquè no no quieren negociar, no dan alquileres sociales. echan a la gente de su casa y hoy es así una acción, hemos cerrado nueve oficinas o diez aquí en Quetarrasa y queremos que nos den soluciones a todos los afectados. Yo soy afectada de BBVA porque yo me quedé sin vivienda, eh, me realojaron, obra social de la plataforma de afectados por la hipoteca y BBVA no quiere cuentas con... Ocupas, supuestamente somos ocupas para ellos, pero somos realojados. Ni alquileres, ni hipoteca ni nada. Nos quiere dejar a todos en la calle. En aquesta primera jornada d'aquesta particular batalla contra aquesta entitat financera, la plataforma ha mobilitzat unes 150 persones. S'han proposat que aquestes oficines tanquin i cap d'elles sigui operativa aquest dimecres. Les properes accions dels propers dies no s'han volgut especificar. La PA afirma que a finals de mes una vintena de persones reallotjades es veuran al carrer si el banc no negocia. Asseguren també que entre Sabadell i Terrassa el BBVA té més de 900 pisos buits i que prefereix vendre'ls a fons voltor per 5.000 euros abans que pactar un lloguer social. L'administració de loteria número 13 de Terrassa regala loteria a canvi de compartir el premi amb Creu Roja. L'administració reparteix participacions de 20 cèntims d'un número al 260 a les persones que es registrin al seu web i es comprometin a donar el 50% del premi a aquesta ONG. Per cada butlleta poden tocar més de 33.000 euros. El sorteig es farà aquest dissabte. Dècim Solidari, així s'anomena la iniciativa que ha posat en marxa l'administració de loteria número 13 de Terrassa. L'establiment regala participacions de 20 cèntims del número 39.260 per al sorteig extraordinari del 9 de maig. Les persones interessades només han de comprometre a compartir el premi amb Creu Roja i s'han d'inscriure prèviament a la seva pàgina web. A través del Dècim Solidari la gent es descarrega de la web una participació amb l'única condició que ha de repartir el 50% del premi que li toqui. I aquest 50% va per Creu Roja. De moment s'hi han inscrit una xeixantena de persones, però el número de participants va en augment a mesura que la iniciativa es va coneixent. Si el proper dissabte el número resulta premiat, cada participant rebrà 33.334 euros i la mateixa quantitat anirà destinada a l'Aliança Humanitària per a l'Alimentació Infantil, un programa que Creu Roja va impulsar fa gairebé un any amb l'objectiu de garantir la correcta alimentació de 100.000 infants de Catalunya. Aquesta administració acaba de posar en marxa la seva pàgina web i aquesta és la primera iniciativa solidària, però l'aplicació ofereix moltes possibilitats. Aquest és el primer any que el fem, però és que nosaltres en volem fer molts dècims solidaris. L'únic que necessitem és patrocinadors, algú que vulgui pagar els dècims, en aquest cas hem sigut nosaltres perquè bueno, aprofitant que és el, el sorteig de la Creu Roja i nosaltres som amics de la Creu Roja, doncs hem volgut fer-ho amb ells, no? iniciar aquesta, aquest camí amb ells. Però això està obert a, a, qualsevol ONG o fundació que sigui legal i que tingui ganes de que l'ajudem, bueno, que necessiti recursos com estan patint moltes ara avui en dia. No? L'administració número 13 va repartir el sorteig de la grossa de Nadal del 2008 50.000 euros. Al 2010, més de mig milió d'euros en un sorteig de la primitiva i al llarg del 2014, gairebé 1,2 milions d'euros en premis. També us expliquem que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dimarts a la tarda en el seu despatx el vicerrector del grup UB, TIC i Serveis Comuns de la Universitat de Barcelona, Josep Antoni Plana. La trobada s'ha fet al despatx d'alcaldia i ha comptat amb la participació del regidor d'universitat, Juan Antonio Gallardo. La Universitat de Barcelona és una de les cinc universitats amb presència a Terrassa, amb equipaments tan destacats com l'Hospital Universitari Mutua de Terrassa i l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. A més, col·labora amb el consistori en accions divulgatives com la mostra del coneixement d'estiu. Durant la reunió s'ha plantejat la possibilitat que la nostra ciutat aculli nous estudis universitaris. La Biblioteca del Districte III ha acollit aquest dimarts el lliurament dels diplomes als joves participants en el projecte Parella TIC 2015. Aquesta proposta s'emmarca dins de la metodologia pedagògica Aprenentatge i Servei, que combina processos d'aprenentatge i de servei a les comunitats en un sol projecte. Parella TIC està impulsat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament. Neix de la necessitat d'aprenentatge de les tecnologies de la informació d'una gran part de la població adulta de Terrassa. Els joves participants imparteixen voluntàriament diverses sessions de formació en l'ús d'internet i de les noves tecnologies a una persona adulta. Reactivació econòmica i replantejament urbanístic al debat de Canal Terrassa. Sis dels candidats a l'alcaldia de la nostra ciutat en les pròximes eleccions han participat aquest dimarts en el programa televisió especial de més de dues hores de durada i presentat pels periodistes Enric Carreras i Laura Hernández. El bloc. Comencem el primer bloc. Doncs. Sis dels candidats a l'alcaldia de Terrassa han participat aquest dimarts en un so debat a Canal Terrassa organitzat per la Televisió Municipal junt amb Diari de Terrassa. El programa especial, de més de dues hores de durada i presentat pels periodistes Enric Carreras i Laura Hernández, ha comptat amb la participació dels alcaldables del Partit dels Socialistes de Catalunya i Candidatura de Progrés, Convergència i Unió, Partit Popular, així com Terrassa en Comú Entesa, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Acord Municipal i Ciutadans Partido de la ciutadania. Els representants d'aquestes sis formacions han explicat quina és la visió que tenen de la ciutat i de les seves necessitats actuals, atenent a les greus conseqüències d'una crisi que no sembla tenir fi per tothom. Precisament la reactivació econòmica i la necessitat d'impulsar mesures contra l'atur han estat un dels temes al que els candidats hi han dedicat més temps. També s'ha parlat de la necessitat d'un replantejament de l'urbanisme de la ciutat i el paper dels serveis a les persones. Només com a rerefons ha quedat el debat sobiranista i com aquesta reflexió pot afectar a la realitat local. Models contraposats i línies estratègiques diverses davant la constatació que les properes eleccions del 24 de maig són unes de les més obertes que es recorden i que podrien configurar un consistori molt més plural que l'actual, on sembla que els pactes seran absolutament necessaris per fer possible el govern municipal dels propers quatre anys a Terrassa. El tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Alfredo Vega, ha negat les crítiques fetes per Miquel Samper sobre l'adjudicació del servei d'autobusos. Segons Vega, el suplement de crèdit no és per sis mesos i assegura que l'expedient administratiu que va anar a ple ho diu clarament. Vega assegura que també són falses les xifres de la despesa. El tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Alfredo Vega, ha desmentit rotundament totes les crítiques fetes pel candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, Miquel Samper, sobre la situació del servei d'autobusos a la ciutat. Vega li demana una rectificació pública. Nega que el suplement de crèdit sigui per sis mesos i assegura que l'expedient administratiu que van a ple ho diu clarament i tots els grups han tingut accés a aquest document. Aquest expedient el conformen informes de serveis econòmics, de secretaria, i jo, en primer lloc, vull defensar el rigor i la professionalitat de totes aquestes persones de la casa i haig de dir que espero que Convergència i Unió surti i corregessi aquest candidat, el seu candidat, a les properes eleccions, perquè senzillament o està confós o realment menteix. Vega assegura que també són falses les xifres de despesa que porta la coalició nacionalista, a qui acusa de no ajustar-se a la realitat. Nosaltres hem fet un suplement de crèdit per tot el 2015 de 1.100.000 euros. I això és perquè en el pressupost preveien que farien una adjudicació a la baixa, com estava previst, i que finalment, pels problemes que han explicat a nivell jurídic, no s'ha pogut fer. Però el servei continuarà costant a la ciutat el mateix que el costava, perquè el, el conveni continua sent el mateix que hi havia anteriorment. Alfredo Vega explica que el servei d'autobusos té un cost anual al voltant dels 4,5 milions d'euros després de subvencions i que ha estat així durant els darrers anys. El tinent d'alcalde afegeix que les úniques despeses que poden demanar com a compensació a l'Ajuntament les tres empreses que van optar al concurs són les ocasionades per la presentació de la seva oferta i que en qualsevol cas seran quantitats menors ara que s'ha desistit del procés de licitació. Sobre el coneixement del reglament de la Unió Europea que obliga a anunciar un any abans un procés de licitació en el sector del transport, Vega matisa que se sabia que existia, però no que fos prescriptiu. La llibreria El Clau ple de Lletres ha acollit aquest dimarts a la tarda la presentació del llibre Estirant el Fil. L'exconsellera de la Generalitat i exdiputada al Parlament de Catalunya, Montserrat Tura, és l'autora del llibre. Estirant el fil, quan el PSC va abandonar el catalanisme, explica amb detalls desconeguts i amb la veu personal de Montserrat Tura que ha passat els últims anys a Catalunya i als despatxos del carrer de Nicaragua de Barcelona, la seu central del Partit dels Socialistes Catalans. La presentació de l'acte ha anat a càrrec de Carme Labòria, candidata de Moviment d'Esquerres a Terrassa. Arriben ja els quarts de final, play-off pel títol de waterpolo, polo, la divisió d'honor, i el Natació Terrassa guanya el primer partit jugat aquest dimarts al vespre a la nostra ciutat, victòria davant del Mataró, 11 a 6. Demà dijous, segon partit a la capital del Maresme. El club Natació Terrassa ha guanyat aquest dimarts el primer partit de l'eliminatòria de quarts de final davant del centre Natació Mataró disputat a l'àrea olímpica. El conjunt de Dani Nart s'ha imposat per 11 a 6. Tot i el resultat final, els agarencs han hagut de treballar de valent per emportar-se al primer punt de la sèrie. Els ha costat entrar en el partit i durant el primer quart han estat incapaços de superar la defensa visitant. A més, un gol de Pau Schnitzler situava el 0-1 en el marcador. Ha estat a partir del segon període quan el natació ha començat a desplegar el joc exhibit al llarg de la temporada. Iñaki Aguilar continuava intractable sota pals i això s'ha sumat la faceta realitzadora dels locals. Sergi Mora i Jordi Pérez situaven el 2 a 1 en un minut. Pere Estrany ha tornat l'equilibri, però Ivan Gallego i un penal transformat per Mora han col·locat el 4 a 2. Estrany, però, retallava distàncies i mantenia viu el Mataró al descans. El tercer quart ha estat clau en el desenllaç del partit. Els terrassencs han clavat un parcial de 5 a 1, exhibint un ampli ventall de recursos en atac. Mora, amb dos gols més, Gallego, Ricard Alarcón i Òscar Aguilar situaven el 9 a 3. L'últim període ja ha estat de pur tràmit i ha acabat amb empatadors. A dos. poc a poc, jo crec que aquí una mica la, la, la condició física, jo crec que avui ha pesat. Jo crec que s'ha hem posat avui una mica més de velocitat que hem pogut aportar al final del partit, quan el partit es definia, jo crec que aquí hem estat alguna cosa superiors amb intensitat i velocitat. De totes maneres, el Mataró encara té molt a dir, jo crec. Eh? Estem molt advertits del Mataró i, i, i entenem doncs, que és un, és un equip que sempre ens costarà en aquest sentit, que la intensitat també la té la guarda del Mataró. Ens han anat posant en base a coses que hem parlat, que ells les fan molt bé, les tenen molt automatitzades, i no les hem, no hem sabut parar. Llavors, ara, de cara al partit de dijous, ens fixarem molt en aquests detalls, que ens han penalitzat molt, i, i ja està. Sabíem que era complicat. A Mataró és Mataró, i ells a Mataró saben que, oh, si volen guanyar-nos, hauran de batir. Aquest dijous, a les 6 de la tarda, segon partit de la sèrie a Mataró. Si els de Nart aconsegueixen la victòria, seran els primers semifinalistes. Repassem ara la jornada de bàsquet que afronta la recta final. El Club Natació Terrassa torna a dependre de si mateix per jugar a la promoció d'ascens a la Copa Catalunya. La victòria en el derbi contra l'Esfèric combinada amb la derrota del Vedruna Gràcia a la pista del Sapera tornen a col·locar els de Sant Jordi, els de Jordi Sociats en quarta posició. Derbi descafeinat el que van disputar diumenge a l'Esfèric i el Club Natació Terrassa Bricomart al pavelló de la Sagrada Família i que va acabar amb victòria pels de Jordi Associats per 38 a 72. Un clar exemple del moment físic i anímic al que arribaven els dos equips a la penúltima jornada de la fase regular. El conjunt d'Edu Villars ja fa setmanes que ha baixat a la segona catalana, mentre que el natació, quart classificat, depèn de si mateix per mantenir aquesta plaça que li permetria disputar la promoció d'ascens. Diumenge rep el Valls, equip que està empatat a la classificació, per la qual cosa el partit serà una autèntica final. Una victòria combinada amb una derrota del tercer, el Ripollet, permetria als dissociats pujar un esglaó a la taula classificatòria. El derbi va estar equilibrat fins al descans, el qual es va arribar amb 20 a 29. A partir del tercer quart, el Natació va mostrar la seva millor versió, tant en atac com en defensa, deixant sense opcions l'esfèric, que dissabte s'acomiadarà de la primera catalana visitant el nou badia. Per la seva banda, el Sant Pere Solmania va derrotar el Bedruna Gràcia per 61 a 52 en un partit que no es va decidir fins als darrers 10 minuts. El triomf permet als de Xavi Camacho dependre d'ells mateixos per evitar caure a llocs de promoció de descens en la darrera jornada, quan visitin la de Torreforta. Els del Casal, a més, van donar un cop de malnatació, ja que el conjunt barceloní ocupava la quarta posició fins a aquesta jornada. I en categoria femenina, victòria també per al Club Natació Terrassa en el derbi de primera davant la Jet B. Per la seva banda, el A de la Jet es jugarà la permanència a la Copa Catalunya davant del Reus Deportiu. El Club Natació Terrassa es va emportar el derbi femení de la primera catalana en derrotar a domicili la Jet B per 32 a 55. El conjunt de Vicente Gómez es va mostrar superior en totes les facetes del joc davant d'una rival que ja fa mesos que va consumar el descens de categoria. En natació ja va marxar en el marcador en els primers minuts i el descans ja guanyava per 13 punts, 18 a 31. A la represa el partit es va equilibrar. L'equip de Jordi Justribó va saber frenar l'atac visitant amb una defensa zonal, però sense opcions de poder retallar la distància visitant. A la natació ocupa la setena posició. D'altra banda, el primer equip de la JET va perdre per 70-68 a, a la pista del Reus Deportiu en l'últim partit de la fase de permanència a la Copa Catalunya. El conjunt de Jordi Segura acaba a sisè i disputarà la promoció de descens precisament contra les rousenques. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest diumenge a Can Jufresa. I més bàsquet, títols per al Pilar, Sant Adrià i Claret en la quinzena edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que va organitzar la joventut esportiva Terrassa Can Jufresa. Hem de dir que les jugadores de la JET, Alba Cid en categoria preinfantil i Marta Guijarro van entrar en el cinquè ideal del torneig.

El Pilar de València en categoria preinfantil i Femení San Adrià i Claret en categories mini es van proclamar guanyadors de la quinzena edició del torneig Ciutat de Terrassa de Bàsquet Femení que va organitzar la Joventut Esportiva Terrassa Canjofresa. En mini de primer any el triomf va correspondre al Claret de València que va derrotar en la final la JET per 35 a 68. Va completar el podi el Club Bàsquet Granollers que es va desfer del València Bàsquet en el partit pel tercer i quart lloc. En mini de segon any el títol va ser per al Femení San Adrià va ser molt superior al seu rival a la final, el València Bàsquet, a qui va derrotar per un contundent 49 a 74. Dos equips valencians es van veure les cares en el partit pel tercer i quart lloc, el Pilar i Horta Godella, amb victòria per al primer. Precisament el Pilar es va fer amb el títol a la categoria preinfantil. Les valencianes van vèncer en la final l'Uni Girona per 41 a 64. En tercera posició va finalitzar el femení Maresme, que va superar les anfitriones. Les jugadores de la JET, Alba Cid, en categoria preinfantil, i Marta Guijarro, en mini de primer any, van entrar en el cinquè ideal d'un torneig que va comptar amb una important assistència de públic i que va tornar a demostrar l'alt nivell dels seus participants. I més esport a femení en hoquei patins a l'hoquei lliga, derrota inesperada de l'esfèrica casa davant del club patí Vilanova per 4-5. Un partit marcat pel canvi a la banqueta garenca quan només queden 5 jornades per acabar la Lliga. Josep Antoni Martínez substitueix Jordi Calafell, que va presentar la seva renúncia per motius personals i laborals. Respecte al partit, l'esfèric va encaixar 3 gols en els primers 8 minuts. Francisca Donoso de Penal va retallar distàncies, però un nou gol del Vilanova, obra de Clàudia Miret, va situar l'1 4 al descans. Miret va tornar a marcar el minut de la represa. Quan tot semblava perdut per l'esfèric, dos gols d'Alba Romaguera i Regina Flix, en un minut van situar el 3 a 5. Romaguera tornaria a veure porteria en el darrer minut del partit, però ja sense opcions de treure com a mínim un empat. Les agrenques són setenes a la classificació. Ens hem de quedar amb el positiu del partit, però és que la veritat és que se't queda una mica la cara de, de tonto quan, quan elles a la primera part han xutat cinc vegades i han fet quatre gols. Vull dir que i la tònica semblava que la segona part començava perquè han xutat una i han fet una. I nosaltres estàvem arribant, estàvem arribant, estàvem creant moltes ocasions i no hi havia manera que la volen tres. En el moment que ha entrat la primera han començat a, a posar-se en el partit i al final, doncs, bueno, jo crec que mereixíem alguna cosa més. La veritat és que, que hem fet més que elles per, per, per guanyar aquest partit. I diumenge es va disputar la quarta cursa de Vallparadís organitzada per la Unió Atlètica Terrassa. Prop de 400 atletes hi van prendre part entre la prova de 10 quilòmetres i la de 5, marcades per la forta calor que ja hi havia a primera hora del matí. Com ja és habitual en les darreres edicions, la pista de Can Jufresa va ser l'escenari de la sortida abans que els corredors afrontessin gran part del recorregut per dins del parc. L'atleta de la Unió Atlètica Terrassa, Reduan Ruaz, amb un temps de 16 minuts i 5 segons, va ser el vencedor de la cursa de 5 quilòmetres. En categoria femenina, el triomf va correspondre a Carla Domínguez, del Tridos Win, amb un crono de 21-11. El triomf a la prova reina, la de 10 quilòmetres, també va ser per a una aleta de la Unió Atlètica Terrassa, la St. Harville, que va fer el recorregut en 34 minuts i 52 segons. Javi López, del California Sports, i Josep Roig, de la Llibera Sensacions, van completar el podi. En categoria femenina, primera posició per a Ninfa Estela Chávez, del California Sports, amb 42, 04, segona i tercera respectivament, van ser Maria Granja, d'Alcanya i Tapa, i Núria Salvat, del Runners Sant Adrià. La Fira Modernista que celebrarem el pròxim cap de setmana ens portarà una nova cervesa artesana negra. Ha estat batejada amb el nom de Llançadora, es tracta d'una cervesa, com dèiem, negra. La nova marca és una cervesa molt especial de més de 10 graus i creada amb motiu, precisament, de la Fira Modernista. Es presenta a la Masia Freixa la nova cervesa artesana llançadora, una cervesa negra pels amants d'aquesta beguda del tipus Russian Imperial Stout. La nova marca és una recreació amb motiu de la fira modernista d'aquest cap de setmana d'una cervesa molt especial de més de 10 graus i amb molt de caràcter. Un cop teníem el producte, vam veure que allò era una bomba absoluta i havíem de buscar-li un nom, i el nom estava claríssim, llançadora, que és el que sents quan poses la cervesa, notes tot el lúpol, tot l'alcohol, amunt, avall... I pensat doncs, a fer una cosa completament diferent. Eh, per qui em coneixi, les meves cerveses són, eh, són molt lleugeretes. Aquesta cervesa era la més forta, són 10,5 graus, és una cervesa que és molt forta, eh, en comparació amb l'anterior que tinc, amb aquesta hem, hem volgut pujar-ho i fer una cervesa negra que tingui tot el caràcter de, de la cervesa negra. No? Doncs eh, nosaltres hem tingut, ja no dic terrassa, sinó la nostra terra, aquesta capacitat de, de, de ho tot no? i amb qualitat. I aquí en tenim un exemple. No? Si amb el vi, ja perquè és de més, de més referent històric, eh, ho hem aconseguit amb vins de grandíssima qualitat, amb la cervesa, últimament ho estem veient, i sobretot amb la cervesa artesanal, que estem agafant eh, molt, molt de protagonisme. De la marca llançadora se n'ha fet una primera producció de 200 ampolles que es podran trobar per 3 euros i mig l'unitat en diversos bars i restaurants aquest cap de setmana modernista. Aquesta cervesa porta tres tipus de malta i dos tipus de llúpol diferents, un conservant i antisèptic que manté el sabor i tots els aromes d'una cervesa amb caràcter. Tot i ser un producte del segle XV, no va ser fins a la industrialització que van aparèixer les primeres maltes de cerveses negres. La llançadora és d'una varietat d'origen anglès, però molt apreciada a Rússia, per la seva alta graduació i concentració de llúpol, la qual cosa la fa resistent al pas del temps i a la climatologia. L'empresa comercialitzadora Cerveses La Mola és un petit negoci de cerveses artesanes amb una quinzena de varietats al mercat, com la tarumba, la barretina catalana i la Game of Hops, entre d'altres. Doncs serà qüestió de provar-la, de tastar-la aquest cap de setmana amb la Fira Modernista, aquesta cervesa negra. Amb aquesta informació tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimecres.